Precisament per això el senyor Marc Ingla va dir que vostè estava encausat, vostè li ha presentat una demanda. Mantindrà aquesta demanda? Sí, perquè això és passar-se de la... Una cosa és fer insinuacions, jo he sentit de 30 coses diferents, no? I si són insinuacions i són rumorologies per inclús... que a mi no em sembla bé, però hi ha gent que li agrada intentar confondre l'audiència. Bé, fins aquí no em sembla bé que ho facin, però si no et passes de la ratlla, cadascú sabrà el que ha de fer. Però arriba un moment que quan et passes de la ratlla, que ultrapasses l'honor de les persones, aleshores has de prendre cartes amb l'assumpte i jo ho vaig fer, sí. Ha sigut violent per vostè trobar-se el senyor Ingla aquest matí? No, perquè ja fa molts anys que el conec. Home, no m'agrada aquestes coses que estan fent, perquè jo no li faria a ningú, però això ja et dic, insisteixo, no, jo no puc fer-hi res. Cadascú té la seva manera de fer i de ser i nosaltres tenim una altra. Sí, farem una secretaria tècnica, la que ja hi ha, segurament sense Chiqui, perquè Chiqui ja ha dit que se'n va i per tant nosaltres sí que tenim un pla B, amb el Pep Guardiola, evidentment, d'entrenador, un vicepresident esportiu, un director de futbol base. Sí, això, les coses que funcionen i els models que funcionen, doncs no els toquis. De fet, és el mateix model que nosaltres el 2003 vam aplicar i que s'ha aguantat fins ara. El Pep encara l'ha millorat més, o sigui que perfecte. Vostè ja va dir fa bastant de temps que li agradaria que Guardiola fos el Ferguson del Barça, no? Sí, però quan em referia a això era sobretot un tema de temps, perquè el Ferguson també va començar de simple entrenador, de simple res, perquè ser entrenador del Barça o del Manchester és dificilíssim, no? Però sobretot temps, que això és el que dona estabilitat a un club, quan l'entrenador, amb el secretari tècnic, els que prenen les decisions més importants del club a nivell esportiu, que és fitxatges i sortides de jugadors, això és el més important, perquè és on et jugues de debò el futur del club, el patrimoni i l'excel·lència esportiva, doncs que sigui gent que s'estigui temps, que conegui, que sigui estable, això al club li aniria molt bé. De fet, els equips tipus el Manchester, tipus l'Arsenal, encara que, clar, la diferència d'equip és molt gran, el Barça és molt millor, no? Però això dona estabilitat als clubs. Seria molt bo que estigués molt temps. Per al càrrec de secretari tècnic han sortit dos noms, Alexanco i l'altre dia Miguel Rico, a Mundo Deportivo, també va treure el nom de Ronald Koeman. I també ha sortit el de Zubi. Sí, té raó. Sí, van sortir molts noms, però això és normal, en un període electoral surten molts noms. No hi ha res d'això fins que nosaltres... El que vostè m'hagi recordat de Zubi és per alguna cosa. No, perquè com que han sortit tants i em sembla que després feu una tertúlia sobre això, doncs aleshores ja, com que llavors després diria no, però també el Zubi, ja està, ja ho hem dit. Però no, nosaltres del tema aquest és un tema que el tractarem si guanyem les eleccions a partir del dia 14. El primer és Cesc Fàbregas. Vostè creu que el seu fitxatge és imminent? Això no ho sé. S'està especulant molt que aquesta setmana s'han fet un altre cop propostes i tal. No és fàcil arribar a un acord amb un jugador que ara ja s'està marxant cap a Sud-àfrica, al Mundial. No ho sé. La veritat és que les presses no són bones per contractar. Les presses no són bones. En qualsevol cas, s'ha d'entendre el fitxatge de Cesc Fàbregas en clau electoral? Depèn del preu. Depèn del preu. Si la negociació està ben feta, si la negociació està ben pensada, si la negociació està pensant en clau Barça i no només amb això, es pot fer, per què no? Ara bé, s'ha de pensar molt, s'ha de negociar molt bé, sempre que no sigui per una qüestió electoral i sigui una decisió dels tècnics i la negociació sigui pensant en Barça, a mi em sembla bé, és igual qui tanqui les coses. Al final és el Barça, l'important no són les persones, és la institució que està per sobre tots nosaltres. Suposo que heu vist també la portada del diari Esport. Canviaria a Robinho per Ibrahimovic? Això és un tema que s'ha de parlar amb els tècnics, evidentment, que són els que més saben les necessitats que hi ha, no? Si el Pep i el cos tècnic ho pensen i ho consideren oportú i es pot fer, doncs endavant. I el darrer nom, suposo que també ho ha sentit, Fernando Torres. Diuen que és el jugador que vostè té a la cartera. No, jo a la cartera no tinc res. No, el que passa que Fernando Torres sí que és veritat que és un jugador que ens coneixem per altres motius i tal,
però un cop més, a diferència del 2003, que tothom venia de fora, no hi havia estructura interna, aleshores la gent havia de començar a treballar la part esportiva des de fora perquè després no hi havia temps, i nosaltres també ho vam fer. Doncs ara és diferent, ara hi ha un entrenador, hi ha un cos tècnic, són ells els que han de prendre aquest tipus de decisions. El que després la Junta ha de fer és posar els límits, tant de compra com de venda, el preu màxim de compra i el preu mínim de venda. Arriba petit, qui era el seu ídol? En el Barça? O en general? En general. Sempre ha sigut el meu pare. I en el Barça? En el Barça era el Sotil primer i després el Cruyff. Qui ha estat el millor president de la història del Barça? Joan Gamper. Aquí va... M'imagino que va votar Joan Laporta a les eleccions del 2003. Sí, claríssim. Em pot puntuar Joan Laporta de 0 a 10? A mi m'agradaria que això, de la mateixa manera que si em féssiu aquesta pregunta referida al president Núñez, per exemple, o al president Gaspar, doncs jo diria, home, el dia que van plegar tots dos tenia una valoració i tenia una idea preconcebuda. Ha passat el temps, ha passat els anys i aquesta valoració, recordo, dic, home, llavors pensava això i ara la veritat és que m'ha canviat molt, no?, la manera de pensar i de... Amb el president Laporta m'agradaria fer el mateix per no ser injust i dir ara no crec que sigui el millor moment per donar un judici de valor, seria molt bo esperar-se un temps i d'aquí un temps doncs dir el que penso perquè sé que ets esclau de les paraules, no? Esperem. I amo dels teus silencis, no? Sí, això és el dit és aquest. Si vostè és president, Johan Cruyff seguirà sent president d'honor? Sí, mentre el soci... Sí, a no ser que el soci demani que ho posem a debatre en una assemblea, per exemple, i aleshores, en funció del que el soci cregui convenient, doncs la Junta actuarà. És que no hem d'oblidar que per sobre de la Junta i el president està el soci, que el soci és el que mana i és el que decideix a través de, en aquest cas, els òrgans que el representen, que és l'Assemblea. L'Assemblea, qualsevol cosa que decideix l'Assemblea està per sobre de qualsevol decisió del president de la seva Junta. Quan va ser l'última vegada que va anar al Camp Nou? L'últim partit de Lliga, contra el Valladolid. I el Palau? El Palau em sembla que va ser amb el Barto contra... Em sembla que va ser contra... No sé si va ser contra el Madrid. Ara no recordo d'això, però fa 2 o 3 mesos, amb una Lliga de la CB. Quin jugador del Barça actual li agradaria ser? Home, a veure, jo de petit no era un molt bon jugador, era més aviat dolentet i jugar delanter, no? Des d'un punt de vista tècnic, home, m'agradaria ser el Messi, però des d'un punt de vista barcelonista culer, m'agradaria ser el Puyol. Li agradaria que l'Espanyol baixés a segona? Ni m'agradaria ni no em deixaria d'agradar. O sigui, jo amb els altres equips no entro ni surto, és un tema d'ells. Ara bé, també t'haig de dir que el derbi de Barcelona entre el Barça i l'Espanyol és un partit que a mi m'agrada. A mi m'agrada aquest partit. Però vaja, és un tema que si baixen és un tema d'ells, i si pugen és un tema d'ells, però que el partit Barça-Espanyol m'agrada, m'agrada. Divendres comença el Mundial de Sud-àfrica. Amb quina selecció anirà? Bé, amb la que jo sempre dic els que estiguin els jugadors del Barça, que a més, com que són els del Barça i ells sé que volen guanyar, doncs amb aquesta, amb la selecció espanyola, que és on estan els nostres jugadors, són 8, que quasi bé sembla el Barça, no? Doncs amb els jugadors del Barça, per suposat, però tampoc m'importaria si guanyés Brasil, perquè jo li tinc molt carinyo. Vaig viure allà 4 anys, la meva filla és brasileira, va néixer allà i doncs li tinc un carinyo especial en aquest país. Què és el primer que farà si és elegit president del Barça? El primer que faré és trucar al Pep Guardiola. El primer a les 9 del matí per posar-nos a treballar ràpid, perquè això sí que corre el temps, hi ha un dia límit, que és quan comença la temporada, i per tant, quan abans comencem a treballar, si ell considera que hem d'intentar millorar encara més el club, l'equip, o si ell considera que hem de fer entrades o sortides de jugadors, doncs posar-nos a treballar ràpid i tota la infraestructura i tots els coneixements que nosaltres puguem aportar, posar-los al seu servei perquè ell decideixi de la part tècnica i després nosaltres posar-nos a treballar la part econòmica. I l'última, doni'm el principal motiu pel qual els socis l'han de votar a vostè i no els altres. Home, jo crec que això és per un tema de barcelonisme, per un tema de passió, per un tema de coneixement del club, per un tema
sobretot també de l'equip que tenim. Tenim un equip fantàstic de gent, un equip de 18 persones molt compactes, molt independents, molt culers, per un tema de que, gràcies a Déu, li podem dedicar temps al Barça, però si m'ho fas dir amb una sola paraula, doncs és un tema d'un sentiment fortíssim que ens van ensenyar des de petits. Molt bé.